per al grup de ball de jota planera de Santa Bàrbara, que també mos visitem. L'any 2009, un grup de persones amb l'entusiasme, la constància i les ganes de mantindre ben viva una part de les tradicions planeres van apuntar-se a un taller per aprendre els balls que ballaven els avantpassats planers. Després d'uns anys ballant en diferents actes i celebracions que realitzaren a Santa Bàrbara, van formar-se com a grup de ball de jota planera. Actualment, el grup està format per una vintena de balladors i balladores i ells manifesten que estan molt contents i il·lusionats de que la colla sardanista de Jotes de Deltebre els hagi invitat a la seva trobada. Primer mos ballaran la jota de Santa Bàrbara i després la jota de rondalla amb la rondalla dels tres cantadors. Endavant a la gent de la Plana. Volteu-me.
El vostre grup de la Plana heu vingut aquí a ballar. Heu baixat tots de l'Oliva per veure l'arrossega. A la rondalla de Deltebre a tots vos vol saludar. Thank you.